Bona tarda a tothom. Benvinguts a l'Escola d'Administració Pública. I sobretot avui ens fa molta il·lusió perquè inaugurem un postgrau que és, de, com sabeu, de nova creació i d'acollita pròpia, fet conjuntament per això amb la Universitat, bueno, amb el Tecnocampus, amb la Pompeu Fabra. La Montse Vilalta, que és la codirectora d'aquest postgrau, s'incorporarà en breus moments perquè està venint de fora de Barcelona i ha trobat un col·lapse inesperat. Bé, sense masses entreteniments, només que sapigueu doncs, que estem esperant doncs, tenir un nou nomenament a l'escola, però que el director que hi havia en el seu moment va ser cessat pel 155, l'Agustí Colomines, i l'Agustí va ser qui ens va donar a conèixer aquí a l'escola en el Ferran, amb un cicle de formació que es diu Obrim Finestres, que ja portem 3 edicions, i en aquest cicle el que pretenem és doncs, obrir la ment i obrir el pensament i donar espais de reflexió. No? I per inaugurar aquest postgrau ens va semblar que era la persona idònia doncs, per fer un vincle entre els valors i el lideratge, no? Que ens situés en els valors de la humanitat i d'allò públic i sobretot vinculats a la pràctica diària, no? de l'administració. I aquest nex ens va semblar que podia ser interessant per vosaltres. Dir que he tingut l'oportunitat de llegir l'article d'opinió que vas fer en el diari ara, ahir, em sembla que era, o el 12... Avui ha sigut? Em sembla que posava el 12 de juny, però mai sé el dia que som, en el que parlaves d'aquesta ètica pública o d'aquesta moralitat pública amb el tema de la immigració, no? Per què volem acollir aquests 600 immigrants, si és per fer la foto o realment hi ha una planificació de cara a mig o llarg termini de com volem acollir. No? I aquesta seria una mica la idea que també pretenem que avui ens transmetis, no? De què vol dir aquests valors i com els apliquem en el nostre dia a dia. I sense més, doncs, li passo la paraula al Ferran, que ens farà una conferència segur que molt interessant i que després tindrem l'oportunitat i l'espai per poder preguntar i debatre amb ell. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies de tot cor a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i molt especialment, i em sap molt greu que no hi sigui aquí, i ara afegiria una frase que segurament em portaria problemes i no l'afegiré, el meu amic Agustí Colomines. No? Vull dir, que quedi constància que em sap molt greu que no hi sigui aquí. Bé, els que us parlaré, perquè és d'això el que em van encarregar, jo sóc una persona molt, molt obedient, no? Em van dir, parli de valors relacionats amb el tema del lideratge, de l'administració pública, etc. Doncs és això el que he preparat. Jo voldria, en aquesta exposició, no? Bueno, primer voldria que no fos una exposició, perquè de vegades als professors en surt així la cosa inercial de fer una classe de doctorat i com que aquest no és el context, doncs provaré de no fer-ho així. No? Bé, jo voldria fer 2 coses simultàniament, que potser és un risc, però jo crec que es pot entendre. No? Una és explicar què són els valors, no? I en aquest context que estem parlant, perquè moltes vegades això es dona, diguem-ne, alegrement per suposat, no? que són els valors, vull dir, com si tothom hagués fet un doctorat en filosofia, no? Això en filosofia, en l'àmbit tècnic de la filosofia, el tema aquest dels valors s'anomena axiologia, no? I és una cosa que té doncs, uns quants anys de bagatge i una terminologia molt tècnica. No? I per tant no és una cosa intuïtiva, com pot semblar a primera vista, en el cas de que es vulgui fer seriosament. No? Llavors, jo simplement faré, a la vegada, faré aquestes 2 coses, una introducció a la naturalesa dels valors, és a dir, de què parlem quan parlem de valors i de què no hi parlem. I la segona cosa estarà relacionada, per descomptat, no?, amb el tema específic de quins podrien ser avui, juny de 2018, no?, els valors que d'alguna manera es podrien considerar idonis
en un marc com el que estem parlant, és a dir, el marc de l'administració pública en un context de lideratge, no? O el lideratge en l'administració pública, com li vulguem dir. La primera cosa que us vull, diguem, anticipar, no? perquè no us decepcioneu ni res, és que aquí no farem el truc aquest barato de posar una llista de valors i tot això, i tampoc, i això és molt important, eh? Tampoc us posaré ninotets d'aquests del PowerPoint, perquè jo sóc una persona molt respectuosa, no? I considero que, i a més crec en la selecció natural, i per tant considero que una persona o és un bon orador o ha de plegar, diguem-ne, no? I com que hi ha altres coses que permeten fer la viu-viu amb això, doncs jo no ho faré, no? Per tant, respectuosament, per respecte i per carinyo, no us posaré cap PowerPoint, tret del final, que us posaré una làmina, perquè si no seria impossible, ja veureu per què ho faig, seria impossible d'explicar per moltes gesticulacions que fes, no? Bé, per tant, el primer valor que vull deixar sobre la taula és que no crec en el poder narcòtic del PowerPoint. I dic narcòtic perquè normalment se baixa la llum i llavors la gent queda en un estat catatònic i li pots explicar el que vulguis i vendre les aspiradores, seguros, el que vulguis, no? Perquè s'ho creuen tot. Aquí no farem això, no? Molt bé, per tant, farem aquestes dues coses alhora. Jo he pensat que era un format adequat pel que m'havien dit que fes, no? Bé, la primera cosa és, quan nosaltres parlem de valors, no? I parlem molt sovint, i a més cada vegada més, no? Per una cosa que molt probablement tingui a veure amb una qüestió de moda, més que amb una qüestió de tendències profundes i substancials, de què parlem exactament, no? Doncs bé, els valors existeixen des del moment, des del precís moment en què el llenguatge articulat ens permet fer judicis, és a dir coses sobre coses que acabem de viure, veure, escoltar o el que sigui, no? És a dir, quan nosaltres diem la generositat és bona en si mateixa, i això vol dir que és un valor, no? Una cosa que és bona en si mateixa és un valor. Quan diem la generositat és bona, doncs el que estem fent és judicar, és a dir alguna cosa sobre un fet que en aquest cas no és denotatiu. Denotatiu vol dir que es pot assenyalar, i en aquest cas no ho és un concepte abstracte. I per tant, la primera cosa que cal tenir en compte per entendre el que és un valor és justament això. Un valor és una cosa que entenem com a bona en si mateixa i de la qual diem alguna cosa. La generositat és bona, l'agressivitat és dolenta, en el sentit d'un antivalor, etc. No? Bé, si observem, i ara passem a la segona cosa que dèiem abans, no? Perquè farem dos rius paral·lels, no? Si ara mateix observem quins són avui aquests valors sobre els que nosaltres diem que són bons en si mateixos, no? En l'àmbit en el que estem, en l'àmbit de l'administració pública i del lideratge en l'administració pública, observarem que hi ha hagut un canvi molt, jo crec que bastant notable, bastant visible, no? Que és el pas de pensar que els valors, diguem-ne, inqüestionables, bons en si mateixos, etc., tenien sobretot un caràcter instrumental. Per exemple, dèiem, això és eficient, per tant és bo. Hem passat d'això, que és una cosa que pertany a l'esfera, diguem-ne, moderna, de la modernitat en el sentit clàssic, amb una cosa que pertany més a l'esfera postmoderna i que té a veure amb les emocions. És a dir, hem passat de valorar molt coses que instrumentalment ens semblaven útils, això, l'eficiència, la rapidesa, el que vosaltres vulgueu, a coses com, i ara us diré una paraula que segurament heu sentit tots en aquest context, perquè es repeteix molt, i de vegades es repeteix incorrectament. Per exemple, la resiliència, no?
la resiliència com aquella capacitat de retornar en un estat del que proveníem després que hi hagi hagut una fricció, un trencament o el que sigui. Doncs bé, en aquest cas no estem parlant ja d'un valor estrictament instrumental, sinó que estem parlant d'un valor que té molt en compte les qüestions de caràcter emocional. És a dir, una persona que se sap sobreposar a determinades circumstàncies té una actitud resilient. Bé, això, aquesta és una de les coses que anirem veient, això és una de les coses que, diguem-ne així, en confiança, heu de tenir més presents a l'hora d'entendre tota aquesta qüestió dels valors. Els valors fluctuen, hi ha uns canvis de valors i és bo estar, diguem-ne, pendents d'aquest tipus de coses. Per exemple, aquest gran canvi que s'està produint en aquest context. Bé, la segona qüestió per entendre els valors i relacionar-los amb el tema que estem tractant és la següent. Els valors, com sabeu, es transmeten, per si no, no hi serien, es transmeten, i el fet que es transmetin vol dir que tenen una dimensió generacional. És a dir, el fet que jo li hagi explicat o li hagi mostrat al meu fill determinades coses, vol dir que per fer-ho jo necessitava una nova generació i per la meva banda jo també necessitava una generació prèvia que em mostrés determinades coses perquè una persona quan neix, diguem-ne, de valors no en té cap. Per tant, aquesta dimensió generacional és una cosa molt important a tenir en compte, sobretot perquè, com veurem ara, és una font constant d'equívocs. És a dir, jo puc estar fermament convençut que una cosa és bona en si mateixa, perquè així ho vaig veure al meu pare o al meu avi o a la meva mare o a qui sigui, i resulta que el meu fill ho veu d'una altra manera completament diferent. Per què? Doncs perquè el seu món, diguem-ne, no és el meu món i pel mig hi ha, diguem-ne, una rasa de caràcter generacional. Això, en el cas de l'administració pública, no té aquesta relació paternofilial, òbviament, però sí que té una relació molt clara entre, diguem-ne, la gent que està en una banda per resumir-ho molt, d'una finestreta i la gent que està a l'altra banda, per fer la típica imatge relacionada amb això. En relació amb això, fixeu-vos bé que el principal canvi en aquesta transmissió de valors a la que fem referència està relacionada amb, diguem-ne, l'eina amb la que això es transmet. Nosaltres estem immersos, tant si ho volem com si no ho volem, en un context molt específic a l'hora de transmetre no només els valors, sinó també la informació, el coneixement, tot, que és la comunicació de masses en un context digitalitzat. És a dir, és, diguem-ne, improbable, era realment molt improbable que el meu avi, que encara va néixer al segle XIX, cometés l'error de dir algun inconvenient al Twitter, perquè el pobre home va morir quan encara això no existia. Per tant, això, que ho dic així una mica en broma, no és cap broma, és a dir, ja fa dues generacions, per parlar del meu avi, i els valors es transmetien públicament d'una determinada manera, fa una generació es transmetien d'una altra, i d'aquí 3 mesos, que és quan ja no hi haurà Twitter ni Facebook, o posem 3 mesos i mig, per no exagerar, quan ja no hi haurà Twitter i Facebook, això, si voleu, us ho podeu apuntar, perquè després em podeu dir si m'he equivocat o no. No són 3 mesos, però no hi queda gaire, aleshores es transmetran d'una altra manera. I això vol dir que els valors seran els mateixos, és a dir, que la gent continuarà dient
que la generositat és bona, o a lo millor no ho diran, no? Però que la generositat és bona i l'agressivitat és dolenta, però no explicaran amb les mateixes eines que ho fem avui o que ho fèiem fa 40 anys. No? Per tant, aquesta és una cosa molt important a tenir en compte. No? Si entenem tota aquesta història des d'un punt de vista generacional i l'apliquem al tema de l'administració pública, en el sentit de coses que hi acaben revertint, que hi acaben repercutint, quins són els dos grans canvis que hi ha hagut. No? Bé, un, el valor que es dona avui a l'espontaneïtat emocional, que és un valor total i acrític, no? I el segon, el qüestionament cada cop més explícit de el que podíem anomenar l'autoritat tradicional. És a dir, l'espontaneïtat emocional és una cosa que està a l'alça i l'autoritat en el sentit tradicional és una cosa que està a la baixa. Una persona que, per exemple, jo fa molts anys, no és que ni tan sols ho recordo, que no ploro, una persona que no plora mai, avui és una persona sospitosa. I això no ho dic seriosament. Ho dic seriosament perquè ho he viscut. És a dir, jo no acostumo a mostrar les meves emocions mai, ni tan sols en un context privat, no? Perquè considero que això és socialitzar el patiment. És una opinió com una altra. No? I això em fa sospitós d'alguna cosa realment recargolada, no? De dir, ojo, que aquí... Per tant, en el cas de que jo canviés d'actitud, no? I fes algun putxerito i alguna cosa així, segurament seria més ben vist pel meu entorn, perquè aquest ara mateix és un valor a l'alça. No? El fet de que una persona tingui ganes de riure, i ara mateix doncs, jo comenci a riure d'una manera, diguem-ne, fora mida, no? O que pensi en algú ara mateix i tingui ganes de plorar, em posi a plorar. No? Aquestes coses, fixeu-vos bé, que és el que premien els reality show. És a dir, la gent que guanya els reality show és la gent que té l'espontaneïtat emocional a flor de pell. La gent que per qualsevol cosa plora o per qualsevol cosa riu. En canvi, una persona que té una actitud continguda és una persona que es considera sospitosa. No? Cosa que a la generació, diguem-ne, el que em van explicar a mi era al revés, no? I com que a mi no m'agrada contradir els meus pares i els meus avis, doncs he continuat com estava, no? Però abans no era així, no? I l'altra és la qüestió de l'autoritat tradicional. Autoritat tradicional no vol dir un senyor vestit d'uniforme amb una... No vol dir això, no? Vol dir simplement una mena d'estructura jeràrquica intuïtiva, no? Que permetia que certes coses no requerissin o no necessitessin massa explicacions. No? Que és això de menges la sopa. Sense que després vingués un per què. No? Menges la sopa. No? Jo no recordo haver dit mai per què, és a dir, en quin sentit o... menjava la sopa i s'acaba la història. Quan parlo d'autoritat tradicional, parlo d'això. No? Bé, això, que ara sí, presentat una mica irònicament, però no tan irònicament, eh? Això és el que passa. No? Aleshores, si nosaltres no som conscients de que estem vivint una transició, és a dir, que estem al mig d'un arc, no? Entre una cosa i l'altra, podem arribar a cometre errors en un sentit o amb un altre. És a dir, podem arribar a ofendre algú per una banda o a ofendre algú per una altra. No? És a dir, us poso... Aquest sí que és una... parlant de, avui el meu avi, pobre, està, ja fa molts anys que es va morir, però quan el meu avi estava agonitzant a l'Hospital Arnau de Vilanova de Lleida, em va cridar, estava molt, molt nerviós, no? I em va dir, això és rigorosament cert, no? A més em vaig quedar molt parat, no? I tremolant el pobre, em va dir, aquella noia em parla de tu. I això per un home de la seva edat, el fet de que una infermera li parlés de tu amb tot el carinyo del món, eh? És a dir, no per faltar-li el respecte,
amb tot el que ell, per un home que havia nascut a finals del segle XIX, era realment una cosa molt ofensiva. I llavors, quan us parlo d'aquesta qüestió generacional, parlo d'això, és a dir, una persona pot estar fermament convençuda que actua d'una forma correcta i l'altra persona ho pot veure exactament al contrari. No? Aquí l'interessant què és? És a dir, perdó, l'idiota què seria? La tonteria quina seria? La tonteria seria dir qui té raó. Això és una idiotesa. No? L'interessant és ser conscient per part d'uns i per part d'altres, per part dels dos, que aquí hi ha un trasbassament de caràcter, un arc generacional, no? I que, per tant, doncs, l'interessant, el civilitzat, l'intel·ligent, és negociar-ho d'una forma pacífica. No? I això jo crec que l'administració doncs, es pot aplicar de múltiples i diverses maneres. No? Bé, en tercer lloc, en relació a la naturalesa dels valors, no? I a la manera com es poden aplicar, hi ha una distinció una distinció molt tècnica, no? en l'àmbit filosòfic, no? entre bé i valor, que ja la va fer fa més de 100 anys un filòsof alemany que es deia Max Scheler. Què vol dir això? És una cosa molt senzilla d'explicar. No? La respiració, o la digestió, és igual, és un bé. És a dir, és una cosa que no es pot impugnar moralment ni de cap manera, no? És un bé. En canvi, hi ha altres coses que sí que es poden impugnar moralment per part de persones que veuen les coses d'una altra manera, i en aquest cas estem parlant d'un valor. És a dir, la respiració és un bé, però la fidelitat conjugal, per exemple, és una cosa que s'ha vist de maneres molt diferents en funció de les èpoques, en funció de les cultures, etc. No? És a dir, per moltes cultures aquí hi ha una gran rigidesa i en moltes èpoques hi ha una gran rigidesa i en unes altres no tant. No? Això, per cert, no havia pensat. Si mireu una pel·lícula d'un director molt interessant que es diu Ang Lee, que es diu La tempesta de gel, veureu de què estic parlant, és a dir, de com la revolució sexual dels anys 70, no?, genera un equívoc amb el tema aquest de la fidelitat, és a dir, es passa de la fidelitat conjugal, no?, es passa d'una cosa en una altra i com que s'hi passa tan ràpidament, sense que hi hagi hagut una mena de transició raonable, doncs això genera conflictes, no?, i podríem posar exemples de tota mena. No? Bé, en el cas dels béns i dels valors, no? en el cas de l'administració pública, doncs ens trobaríem en coses que ara no sabríem, o diguem-ne, seria imprudent discernir si són béns en si mateixos, si són valors o si són modes, perquè poden ser una d'aquestes tres coses. No? Però repeteixo, l'important, i això és una de les poques coses que crec que sí que m'agradaria que us quedés clar en això, no? És que aquí l'interessant no és ara decidir coses ni per mi, ni per vosaltres, ni per ningú, no? Sobre si això està bé o això està malament, aquest no és el propòsit, i d'altra banda seria un propòsit molt pretensiós, sinó que l'interessant és generar la mínima tensió moral, tensió, perquè siguem capaços de veure que potser no tenim raó o potser els altres tampoc en tenen. No? Però, és a dir, el fet de no... Clar, això és una mena de consell masoquista, no? Que és no tenir les coses gaire clares. No? És a dir, jo sempre he estat convençut que Auschwitz, amb dubtes, no hagués estat possible. És a dir, un dictador dubitatiu no és perillós, vull dir, perquè diria, home, potser aquesta gent, qui saps i tal, no? I per tant, aquests, hi ha dubtes que són paralitzadors, no? Que són estèrils, i hi ha dubtes que són bons, diguem-ne, no? I en aquest cas, diguem-ne, mantenir una mínima tensió moral, no? En el sentit de dir, hi ha persones que pensen així, jo penso d'una altra manera, etc. i
això no vol dir que jo renunciï al que penso, però sí que vol dir que de tant en tant em plantegi que puc estar rotundament equivocat, no? Perquè això és una mena de, podríem dir, gairebé de lubricant social, perquè fa que les coses belluguin millor, no? En quart lloc, una altra qüestió sobre què són els valors, no? I com es poden aplicar en aquest context precís. Els valors no s'han de confondre amb els gustos, perquè aquesta és la típica cosa que les persones que ens hem dedicat en aquestes qüestions i n'hem escrit llibres i tal, una de les primeres coses que es detecten és aquesta confusió, no? És a dir, vostè m'està parlant de gustos, m'està parlant de que prefereix el vi blanc al vi negre, no? Però això no és un valor, no? I si sortim d'aquest exemple banal, no? I anem a una altra cosa molt més important, doncs continuem fora de l'esfera dels valors, no? O sigui, un valor és allò que considerem bo en si mateix, no? I per tant aquí no hi podem posar el fet de que això m'agrada més el color blau que el verd o coses per l'estil, no? Tot i així, en el cas de... I tornant amb el tema aquest de la necessitat de que hi hagi una certa tensió moral, no? Tot i així, hi ha la qüestió de com distingir-ho tot això, no? I en el cas, es posaré un exemple, no? En el cas de l'administració pública, en el que això podria ser un conflicte entre el que creiem que són gustos, però potser són valors, però potser són una altra cosa, no? Per exemple, en el cos de Mossos d'Esquadra o altres anàlegs, no? Existeix una normativa relativament, diria jo, no ho conec en profunditat, una normativa clara sobre l'exhibició de tatuatges i piercings, si no vaig errat, no? És a dir, els Mossos no poden portar un ferro aquí al nas, o altres persones de la mateixa... Bé, la veritat és que no conec si en altres contextos també passa. Bé, us poso aquest exemple per la següent qüestió, no? Ara, algú podria dir, bé, aleshores això per què es fa? És a dir, es fa en nom d'un valor, es fa en nom del bé públic, es fa en nom d'un criteri estètic, es fa en nom de què es fa això, no? Perquè això ens ho... Jo crec que, com que ja som grandets, no? Tenim el dret a preguntar-nos-ho, no? Però no per pensar que seria millor que els Mossos d'Esquadra poguessin dur una arracada enorme, tal. No, no, ni això ni el contrari, no per això, no? Sinó justament l'interessant és veure, no?, que tot això no està tan clar, no? I per això val la pena mantenir una certa tensió moral, no? De dir, bé, està bé, no?, que una persona que porta una arma de foc, etc., no porti determinats, podríem dir, indicis corporals de que allò no va en sèrio, perquè allò va en sèrio, eh? Vull dir, quan tu portes un subfusell no pots anar fent el tonto, diguem-ne, no? Pots pensar això o pots pensar, home, potser no té res a veure, potser sí que té res a veure. Jo aquí, repeteixo que aquí no he vingut a discernir una qüestió d'una altra, tot i que, bé, és una cosa que també podríem fer, no? Però, repeteixo, aquí la gràcia és que siguem conscients de que això no té per què ser així i en totes les conseqüències, no? En algun cas podíem parlar d'exemples estranys o inusuals, no? Però en altres no tant, no? Jo sempre, els meus estudiants, no?, quan parlem d'aquestes qüestions, sempre els poso, bueno, un exemple, no forçament aquest, però un altre, no? Dic, si ara jo vingués aquí, a la facultat, no?, vestit de torero o de, jo què sé, de qualsevol cosa, no?, en principi no estaria cometent cap il·legalitat, que sàpiga jo, no? O amb un barret mexicà enorme, o vestit de submarinista o alguna cosa així. No estaria cometent cap il·legalitat, però generaria una situació més o menys caòtica, no? Perquè la gent no sabria interpretar què està passant.
No? Si ara, per exemple, si hagués, imagineu-vos que hagués arribat aquí vestit de torero, no? Amb una montera, que en principi no crec que m'haguéssiu fet marxar, però vosaltres no haguéssiu entès de què anava això. Per què? Perquè totes les parts, nosaltres diem coses amb el nostre cos, amb la nostra indumentària, etc. No? Però això val la pena, no? Dir, però bueno, estem parlant de modes, estem parlant de valors, estem parlant de semiòtica, de què estem parlant? Aquesta és la part interessant, no? De ser conscient que això no té per què ser així i no totes les legislacions relacionades amb això tenen que anar per força en aquesta direcció o en una altra, no? Bé, en cinquè lloc. I aquí és on m'extendré una mica, perquè aquesta és una part important i, a més a més, jo crec que es pot exemplificar amb coses que han passat en aquest país nostre fa relativament poc, no? Mireu, els valors només són comprensibles i, diguem-ne, vivibles en el si d'una jerarquia. És a dir, qualsevol valor ha d'estar en un sistema de valors, en una jerarquia de valors, perquè si no, no sabríem com actuar. Us poso un exemple molt senzill per començar i després anirem en uns altres que no ho són tant, no? Potser. Imagineu-vos una persona que diu, miri, jo sóc un partidari, diguem-ne, fanàtic de les tradicions populars. Per mi això és un valor importantíssim, la tradició, no sé quantos, tal, etc. Molt bé. I a més, sóc un partidari intransigent, absolutament, ho tinc claríssim, no?, de que els animals no han de ser maltractats. Llavors, aquesta persona que pens que tingués aquests dos valors té dues possibilitats. Una és anar a la farmàcia i comprar ansiolítics, perquè acabarà neuròtic, no? El prazolam, coses així, no? Perquè es relaxi, no? Perquè si no, no podrà viure. I l'altra és fer una jerarquia de valors. Per què? Perquè aquesta persona, en un determinat moment, haurà de decidir si accepta els toros perquè són una tradició antiga, o els bous d'aquí de l'Ebre o el que sigui, o està la primera cosa que pensa que s'ha de respectar és el benestar dels animals. En el cas de que no faci una jerarquia, aquesta persona, repeteixo, tindrà un problema mental molt greu perquè no sabrà com actuar. I el problema, quan la intenti fer, és que no és tan senzill. És a dir, hi ha un determinat moment en el que els nostres valors s'han de jerarquitzar. Hi ha un que està primer, un altre que està segon, un altre que està tercer i un altre que és el número 26. Però en cas contrari, és a dir, pensar que nosaltres podem viure i actuar com si no existís aquesta jerarquia és completament absurd. És a dir, no, això no es pot fer, perquè arribarà un moment fatídic en el que hi haurà una contradicció. I en aquest cas dels toros i del maltractament dels animals, és a dir, de les tradicions populars, és un cas, diguem-ne, bueno, si voleu, anecdòtic, però ara fixem-nos bé en coses que han passat aquí en els últims mesos, no cal anar molt lluny, no? Jo no conec a cap amic meu, a cap persona que en algun moment hagués dit que la llei era una cosa que se li enfotia dos pepinos i que era igual saltar-se un semàfor en vermell que no, no? No conec a ningú, i conec a molta gent, que em digués això, que això de la llei era una collonada, etc. No? I tampoc conec a ningú que em digués que va, això de la legitimitat, de la... Va, que una mica m'expliques. És a dir, la majoria de la gent, en aquest cas del cantó sobiranista, i la majoria de la gent, en aquest cas posem de l'estat espanyol, com li vulguem dir,
tots dos afirmaven, ni que fos, diguem-ne, retòricament, a mi ara no entrarem en si era tal, però ho afirmaven explícitament, que no abjuraven ni de la legalitat, ni de la idea de legalitat, entesa en aquest cas com a valor, ni de la idea de legitimitat, entès com un altre valor. Què feien? Què passava? No? I aquí està la qüestió per la qual era molt difícil que ens arribéssim a entendre. No? El que passava no era que tinguéssim valors diferents, sinó que els jerarquitzàvem amb un ordre diferent. I el fet de no ser conscients de que estàvem defensant exactament, en aquest cas concret, els mateixos valors, però amb un ordre diferent, és a dir, hi ha gent que diu primer preval la legalitat i després preval la legitimitat de la gent que s'expressa informalment, posem per cas, i una altra persona pot dir exactament el contrari. Doncs bé, si no som conscients de que el problema no eren els diferents valors que hi havia en joc, sinó l'ordre jeràrquic amb els quals els teníem mentalment en el nostre, diguem-ne, com a motor de la nostra acció, aleshores és molt difícil que ens entenguéssim. No? I qui diu això diu altres coses. No? Quan es parlava de democràcia, fixeu-vos bé que tothom acusava els altres de no ser demòcrates. No? Per què? Perquè es jerarquitzaven determinades coses d'una forma tàcita. Tacet, en llatí, vol dir callar. Una cosa tàcita és una cosa que no es diu, perquè en francès encara és tituà, no? Calla, no? Encara és la mateixa raó. No? És a dir, quan nosaltres considerem que hi ha coses que no cal verbalitzar-les, que són tàcites, que no cal, aleshores malament rai, no? Perquè en aquest cas, per exemple, hi van haver nombrosíssims equívocs de coses en les que hi hagués pogut haver un consens més o menys raonable, no? I en aquesta precisa dinàmica, no? De no entendre que el problema no era una disparitat de valors, sinó una disparitat de jerarquitzacions, doncs era molt difícil que ens arribéssim a entendre. No? Per això em refermo amb el que us deia abans, que la consciència sobre aquest tipus de qüestions és més important, molt més important, que les coses que puguem arribar a decidir sobre tot plegat. No? L'altre, en l'altre punt, no? Una ideologia política o una religió contenen valors, però no només són valors. I això és una de les coses que ha generat també, diguem-ne, malentesos i malestar i moltes altres coses. No? És a dir, l'islam conté un conjunt de valors, el cristianisme conté un conjunt de valors, però això no significa que només siguin aquells valors. És a dir, el normal és que un sistema de creences contingui una jerarquia de valors diferent de la d'un altre sistema de creences, però això no significa que nosaltres puguem arribar a valorar estrictament què és una cosa i què és una altra en funció únicament de qüestions de caràcter axiològic. No? Axiològic, repeteixo, és la manera, diguem-ne, com en filosofia es parla, s'adjectiven els valors. No? Setena cosa, els valors, per definició vull dir perquè és així, no? Sempre tenen una pretensió d'universalitat. És a dir, quan jo dic que la generositat és bona, no estic parlant d'un partit judicial concret, ningú, jo no crec que ningú digués la generositat és bona al Garraf. Per això seria ridícul, no? És a dir, una persona que creu que la generositat és bona, creu que la generositat és bona al Garraf i a Nova Zelanda, no?
Això dit així, jo crec que és bastant comprensible, no? Perquè en cas contrari no estaria parlant de valors, però el problema és quan això ho posem en relació a coses que de fet ja hem dit al començament. Per exemple, ara mateix una cosa que és molt, molt comuna, no? Que és dir, la transparència és el valor principal de l'administració, tal i qual. Molt bé. Bé, això ha de tenir una pretensió d'universalitat, segurament, però convé recordar que la transparència com a valor en aquest context és una cosa que té 4 dies i mig. És a dir, la transparència, si vosaltres llegiu el cardenal Mazarin, no? un text que s'anomena Breviari dels polítics, veureu que el principal valor al segle XVII dels polítics d'aquella època, Itàlia, França, etc., era justament l'ocultació i el secret. És a dir, Mazarin, no? per exemple, entén la política com, i ho diu literalment, la gestió del secret. Cosa que ara descol·loca una mica, no? Però en aquell moment es veu així, no? I de fet, una cosa tan aparentment clara, no? com la transparència, recordeu que la transparència és la base de la prestidigitació. És a dir, la prestidigitació funciona de la següent manera. Jo ara agafo la funda de les ulleres. Imagineu que jo ara el que vull és agafar aquesta ampolla d'aigua, no? Aleshores, la prestidigitació consisteix en ser molt transparent i dir, mireu, mireu, mireu això, mireu que és groc i tal, i jo mentrestant vaig agafant això, no? És a dir, un bon prestidigitador és el que és més transparent que ningú. D'acord? Per tant, en això no estic dient que no siguem transparents, eh? Simplement estic dient que no ens mamem el ditet tan alegrement, no? És a dir, i que posem, diguem, en un cert context coses que a la millor no són un valor, sinó que són una moda o una cosa pitjor, que és una paraula. Jo crec que tenim dret a fer-ho, no? Vull dir, no estic dient ara que quan vingui algú, posem la mà així com quan fèiem exàmens a la EGB, que era molt comú fer que no ens miressin l'examen, no estic dient això. Estic dient que siguem conscients que a lo millor, només, tot això pot ser pura retòrica, no?, per fer altres coses. No? No estic dient que sigui aquest el cas, però us poso l'exemple del cardenal Mazarin, no?, perquè el tingueu present. No? I amb això em porta a un altre punt que és molt relacionat amb aquest, que és que els valors fluctuen. No? Perquè si no serien valors. És a dir, la borsa, que són valors, no? Valors borsaris, la borsa es caracteritza justament perquè fluctua. És a dir, perquè avui el que valia una acció del Banc Santander avui val més o menys que el que valia fa mitja hora, no cal anar ni en un dia. No? Per tant, els valors fluctuen. Això què vol dir? El fet que els valors fluctuïn des del punt de vista de l'administració. Doncs vol dir que si abans parlàvem de fer una aposta per l'atenció, per veure que, diguem-ne, per entendre que les coses no són tan senzilles com semblen, no? En aquest cas encara hem d'estar més atents. No? Fa, pues, jo què sé, 15 anys o no, potser no tant, no? Fins i tot, una cosa tan superficial, no? Com portar corbata o no portar-la, o com portar americana o no portar-la, era una cosa que indicava l'adscripció en un determinat sistema de valors que, en aquest cas, feia que una persona que estava en una determinada posició pública es considerés més respectable tant per part d'ella mateixa com per part de la gent que l'anava a veure, diguem-ne, no? Això que, és a dir, la síndrome de la corbata, no? La síndrome del director de sucursal bancària de partit judicial, per dramatitzar-ho, no? Això ha variat radicalment i ara pot ser justament el contrari. És a dir, pot ser que una persona es consideri més ben tractada
i tingui en més consideració a la persona que l'atén, si porta una roba, diguem-ne, que ell, considera, ell o ella considera informal i pròxima, que no una corbata d'aquestes d'Hermès de 400 euros. D'acord? Per tant, hem d'estar molt atents amb això, no? Perquè moltes vegades no ens n'adonem, no? Jo, per exemple, l'altre dia vaig anar al cine i vaig veure que aquell home del piano ja no hi era i sortia el so de la pantalla, i això, clar, vol dir que has d'estar al tanto dels canvis que es, ara ja surt el so de la pantalla, no? Bé, és a dir, hem d'estar molt, molt pendents, no? De coses que, com que són relativament lentes, no ens n'adonem que passen. Però, per exemple, en aquest cas, en el cas de el que podíem dir semiòtica de la respectabilitat, les coses han canviat radicalment. El que abans era una deferència, ara pot ser considerada com una actitud agressiva, pràcticament, o al revés. Llavors, si la pregunta és què s'ha de fer, no ho sé, escolti, això cadascú ho ha de valorar de la millor manera que pugui. El que sí que sé, i això ho tinc claríssim, és que hem d'estar atents amb aquest tipus de qüestions, no? I actuar, sobretot, d'acord amb el context, no? Una altra qüestió relacionada com aquesta, no? És la del relativisme moral, que seria, diguem-ne, portar això fins en un determinat extrem, no? Per tant, dir, no, miri, és igual si jo, vostè m'ha vingut a veure i jo la tenc amb un trajo, que si la tenc despullat, que si... No? Això seria, diguem-ne, una mena d'extrem, sobretot això. Això del relativisme cultural, com a exemple límit, no, dels problemes que plantegen els valors, si els situem en aquest context de la indumentària, doncs no té cap mena de rellevància, però si ho situem en altres contextos que fins i tot poden arribar a tenir una conseqüència penal, no? Aleshores les coses canvien, no? És a dir, hi han hagut casos, no, en contextos multiculturals en els que una cosa que per nosaltres resulta completament inassumible, no, en una altra cultura es considera perfectament assumible, etcètera, etcètera. Ja no, ja, per no dramatitzar i per no anar en l'ablació del clítor i tal, per no anar amb això, només cal pensar en determinades mesures higièniques que per nosaltres, pels occidentals, no són assumibles i que per altres cultures ho són, no? Llavors aquí el tema del relativisme, des del punt de vista de l'administració pública, adquireix una, diguem-ne, esdevé un problema majúscul, no? Perquè malament raia, no? Si nosaltres entenem que tenim, que som portadors de la veritat prístina i absoluta, i malament raia si renunciem, per exemple, doncs, en una normativa sobre la higiene pública, no? O sobre diguem-ne, com han d'estar els restaurants o coses per l'estil. Per tant, tornem al mateix, no? Aquí ens trobem en un punt, no, en el que la tensió moral, és a dir, el fet de no tenir clar si estem obrant correctament o no, és positiva. Encara que clar, sigui incòmode això, no? A mi m'agradaria més tenir una mena de decàleg allà, el número 132, això ho puc fer, el número 133, això no ho puc fer. A tothom li agradaria això, però per desgràcia, com que ja som tots grandets i vivim en una societat complicada, no? Doncs això no ho podem fer, no? Quin és el futur de tot això que estem parlant, no? És a dir, de la transmissió del valor. Bàsicament, els valors continuaran sent valors en el si d'una determinada societat, mentre aquesta societat els admeti com a tals. En un determinat moment ho deixen de ser i no passa res. Exemple, per la generació de la meva àvia. Avui els meus avis, pobres, si d'això surten molt, però la virginitat era una cosa, m'atreviria a dir, que sagrada, i per la generació de noies que ara tenen 17 o 18 anys,
juraria que no ho és. No, bueno, tampoc no. No hi ha hagut morts ni ferits ni ha passat res. Però fixeu-vos bé que estem parlant d'un canvi radical de valors en una qüestió que té a veure, en aquest cas, en la sexualitat i en la reproducció humana. És a dir, no estem parlant de tonteries. Doncs bé, en qüestió d'una generació, o una generació i mitja, si voleu, una cosa com aquesta ha passat d'estar, diguem-ne, en un extrem, a l'extrem de la sacralització, a estar en un altre, que és l'extrem d'una cosa més o menys a la que se li dona una importància molt relativa, no? Abans d'ensenyar, que després he de mirar aquí la foto aquesta que us ensenyaré, que és, ja veieu que és estrictament necessari, perquè si no, no faria això. Us explico una cosa que jo crec que és molt interessant. El Javier Elzono, que és una persona amb la que he col·laborat en aquestes qüestions i tal, en qüestions d'estudi sobre valors i tal, ha fet diversos estudis sobre com i qui transmet avui els valors. I els resultats empírics tenen poc a veure amb els resultats intuïtius que té la gent, no? amb les idees preconcebudes que té la gent. El principal, en molta diferència, aquí us donaré les dades percentuals i tot, no? El principal actor en la transmissió de valors a Occident, i aquí tinc dades que contraposen Catalunya i Espanya, és la família. És a dir, quan nosaltres diem, clar, per què el meu fill ha fet això o ha deixat de fer allò altre? Per què els videojocs, no sé què, no sé quan... No, la veritat és que quan això s'estudia empíricament, i això es pot estudiar empíricament, les coses no són així. És a dir, els principals actors en la transmissió de valors, repeteixo, hi ha una petita fluctuació entre Catalunya i Espanya, us dic el de Catalunya, són, en el cas de la família, el 58,9% d'incidència en la transmissió de determinats valors identificats, seguit dels amics, en el sentit ampli de cercle d'amistat, seguits dels mitjans de comunicació, i molt, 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 molt lluny ja trobem els professors, l'església i coses per l'estil. Però la família continua sent el principal agent en la transmissió de valors. Per tant, això diguem-ne, d'alguna manera, us descarrega com a administració pública de la tensió de dir no, potser és culpa meva, potser... No. Això és la família. I, sobretot, en el sentit de la exemplaritat, no? És a dir, si jo li explico al meu fill coses sobre la honradesa i tal, mentre m'estic posant una mitja per anar a atracar un banc, no? Pues clar, segurament no tindrà un gran resultat en la seva conducta, no? És a dir, l'exemplaritat dins de... continua sent, diguem-ne, el principal. I en això, abans de fer unes petites conclusions, us mostro... Això ara, màgicament, hauria de baixar la... Ara. Sí, no, no, però sí, però és molt ràpid, no, ara. No, no, no cal, no cal. No? Això sempre passa, ja ho sabeu. Per tant, per això no ho faig servir. Ara. Bé, mireu, No, ara ho veurem. No només és perquè... Mireu, jo crec que una manera... Per això es portava això, perquè això sí que no hi ha manera de que ho pugui... De que ho
poder veure de com hagués pogut explicar així a la brava, diguem-ne, és hem d'entendre els valors des del punt de vista de la seva evolució a molt llarg termini. És a dir, quan nosaltres parlem de determinats valors, en realitat el que normalment s'acaba produint és un conflicte entre la manera com s'entenia una cosa, un determinat valor en l'època premoderna, la manera com s'entenia un valor. En l'època moderna i una tal com l'entenem ara en la postmodernitat, no? Llavors, això és aquest dibuixet és una cosa és un quadre d'un estudi de l'any 2007 d'un llibre meu que vaig publicar, d'un llibre que vaig publicar el 2007, que es diu Valors i mitjans de comunicació. Però val igual ara que llavors, perquè justament parla d'aquesta evolució. Per exemple, mira, us poso un exemple en la tercera línia vista horitzontalment, no? De coses que poden provocar malentesos precisament perquè barregem el que volien dir en un moment i en un altre, no? Quan nosaltres parlem de que, per exemple, hem de ser respectuosos en que hi ha gent d'aquí o gent d'allà i tal, hem de tenir en compte que cap dels valors, de la manera com s'entenia determinats valors en època premoderna, en època moderna i ara, no ha desaparegut, simplement ha canviat jeràrquicament de valor, no? Llavors, en l'època premoderna, de què parlàvem? Parlàvem de la homogeneïtat, és a dir, de que tothom havia de ser igual. Igual, però no en el sentit d'igualtat de drets, sinó en el sentit d'homogeneïtat antropològica, no? En l'època moderna es parla d'uniformitat i en l'època postmoderna es parla de diversitat. I s'està parlant del mateix, de la gestió, diguem-ne, de la gestió d'una cosa tan quotidiana com que les persones que estem aquí o estem a fora del carrer no som iguals, no? O, per exemple, aquí, no? Una altra, perquè veieu en una paraula, diguem-ne, que s'ha posat molt de moda gràcies al Bauman i tal, això de líquid, no? Quin és el valor premodern per antonomàsia? És la rigidesa, que no és el mateix que la solidesa. És a dir, l'estat modern, a diferència de l'estat medieval, diguem-ne, que era rígid, l'estat modern volia ser sòlid, l'estat hegelià volia ser sòlid. I l'estat postmodern vol ser líquid en el sentit precís d'ergonòmic. Ergonòmic en el sentit de que s'adapti, en el millor dels casos, no? A les necessitats de la gent, no? O, per exemple, no? Jo sé, la duresa, la fermesa i la flexibilitat. Són coses que poden ser, són interpretacions del mateix, no? O, per exemple, a nivell actitudinal, no? El sofriment és un valor premodern, l'ascètica, una actitud ascètica de renúncia era una actitud premoderna, l'esforç és una actitud, un valor típicament modern, i el plaer entès com a valor, no com a conseqüència d'una determinada acció, és una actitud típicament postmoderna, no? I així, si anem baixant, doncs, us trobareu amb tota aquesta gamma de coses, no? Per exemple, no? Això només us ho volia posar com a exemple, no? L'ideal del món antic és la saviesa, és diguem-ne, per exemple, els llibres sapiencials de l'Antic Testament, no? L'ideal del món modern és la intel·ligència, la filosofia il·lustrada, i l'ideal actual és la emoció, i sobretot la gestió de les emocions. Llavors, moltes vegades, quan nosaltres creiem que s'estan produint contradiccions, en realitat el que s'estan produint són equívocs entre diferents maneres d'entendre una cosa que és molt semblant. És a dir, d'una cosa que ha evolucionat, però que no ha desaparegut, no? O dit d'una altra manera, quan apareix la tele, la ràdio no se'n va.
i quan apareix internet no desapareix ni la ràdio ni la tele. Què seria l'error? L'error seria contraposar internet amb la ràdio. I aquí moltes vegades, quan estem parlant d'aquest tipus de coses, fem aquest tipus de contraposicions absurdes. No? Per tant, això és una de les coses que hem de tenir, sempre clares. No? De dir, hi ha hagut una mega evolució axiològica, no?, dels valors, i s'ha de tenir en compte, diguem-ne, que cap d'ells ha quedat sepultat definitivament, tret d'algunes coses que ara mateix ningú defensaria. Vull dir, per exemple, ningú defensaria l'esclavitud, per exemple, no? Però tret d'algunes coses, la resta han continuat així, no? Però jo què sé, la idea de clan en el sentit antic, la idea de família nuclear, la idea de parella. És a dir, trobaríem, aquest a nivell polític, trobaríem molts matisos d'aquest tipus. No? Bé, i un cop vist això, ja veieu que aquí que això no era oportú que ho hagués hagut de fer molts putxinel·lis per això. Passo a quatre conclusions en guerrilla, no? Quatre, una, dos, tres, quatre, no? La primera, i citant a persones que, en aquest cas, que són persones conegudes o que són directament amics meus, no? La primera és la que us comentava abans. Els valors, bàsicament, tenen una transmissió de caràcter familiar, entenent familiar no forçosament com el papa i la mama i tal, sinó, ja m'enteneu, és a dir, com a nucli familiar bàsic, no? I la resta tenen, per sort o per desgràcia, per això a molta gent li sembla com a una gran desil·lusió, no? Tenen un paper molt subsidiari, no? És a dir, si el vostre fill mira, o la vostra filla, videojocs d'aquests molt violents i tal, però a casa vostra feu bondat, el més probable és que acabi fent bondat, no? Ara, si apunyaleu en algú davant d'ell, doncs ja la cosa canvia una mica, no? És a dir, la família continua sent el principal focus de transmissió de valors, i això molta gent s'ho ha de pensar, no? Això, aquí cito, com he dit abans, el Javier Elzo, no?, que és una persona que ha estudiat molt això, no? La segona conclusió està relacionada amb l'obra d'un sociòleg molt important, que es diu americà, que es diu Ronald Engelhardt, que fa una distinció que no he fet fins ara per deixar-ho fins al final, entre valors materials i valors postmaterials. Els valors materials són aquells que fan referència a la supervivència de les persones, és a dir, l'alimentació o la seguretat són valors materials, i els valors postmaterials són aquells que afloren quan donem per suposats els valors materials, com per exemple l'autorealització personal. Aleshores, quan una persona creu que quan surti al carrer no li dispararà un franctirador, ni l'atracaran ni el violaran, i que quan arribi a casa obrirà l'aixeta i sortirà aigua corrent, i que quan, etcètera, quan dona per suposat això, diu, jo a mi el meu principal interès és la meva autorealització personal, i etc. No? En cas contrari, això és molt difícil. Doncs bé, tot això, que així dit així, doncs sembla molt senzill, moltes vegades col·lisiona. Per què? Perquè moltes persones reclamen valors materials i nosaltres els oferim valors postmaterials o a l'inrevés. En una societat occidental hi poden haver mancances materials i mancances postmaterials. El que no es pot fer és que quan, si em permeteu la caricatura, no? És que en una ciutat assetjada on estan disparant contra la gent i tal, diguem-ne, en comptes d'enviar fusells d'assalt, no?, que és el que cal, és enviar pallassos sense fronteres. Perquè aquí hi ha un problema material, un problema molt greu de seguretat material, i nosaltres no la podem resoldre amb una resposta emocional. I això és una cosa que, com que ens hi hem acostumat, que això és molt guai, no?, ja ho trobem normal. I sóc conscient que el que acabo de dir segurament us ha molestat. En sóc conscient, i per això us ho he dit. Per això us ho he dit, és a dir, perquè en sigueu conscients de que les coses no són tan clares, no?
És a dir, que hi ha un moment en el que les persones tenen unes necessitats, podríem dir, sòrdidament materials, i hi ha un altre en el que tenen mancances emocionals. Barrejar les dues coses acomodatíssimament, jo no sé si és la millor, podríem dir, la solució més honesta. No? En tercer lloc, i aquí diguem-ne, tiraré una pedra a la meva pròpia teulada, no? Jo crec que, i aquí cito una cosa que ha explicat molts cops el meu bon amic Salvador Cardús, no? Que probablement hi comença a haver una inflació, una mena d'excés, no? De preocupacions per qüestions de valors, no? I probablement, no sé si és així, també podria ser que això respongués amb una certa afició a mirar-nos al melic d'una forma discreta, no? És a dir, jo crec que en comptes d'estar tan pendents abstractament dels valors, jo crec que el que val la pena és ajudar a pujar la bombona de votar a la iaia del quart segona, diguem-ne, no? En comptes de parlar tant de valors, tu dius, no, com que no hi ha ascensor, ja li pujaré jo la bombona, no? En comptes d'anar, diguem-ne, a parlar d'aquest tipus de coses, no? Jo crec que això també és una cosa que val la pena tenir present, no? I l'última cosa, que també és una cosa molt desagradable, m'he deixat les consideracions desagradables pel final, perquè tingueu un mal record de mi, no? Una cosa és una idea, no? en la que sempre ha insistit molt una persona que jo crec que és un dels intel·lectuals més interessants d'aquest país, que és el Gregorio Luri, no? Que és que defensar uns valors implica atacar els contraris. I això, clar, dius, atacar, estar en contra, això no, escolti, que jo sóc molt bo i tal. No, és així. És a dir, per desgràcia o per sort o pel que sigui, si jo defenso A, estic obligat per coherència a no defensar B. O puc fer la viu-viu i puc anar tirant de beta i tal i qual, però resulta que acabaré vivint una mica de la meva pròpia retòrica. No? Bé, i amb això acabo i espero, ja dic, simplement el que us volia oferir és una panoràmica que us servís d'alguna cosa, sacsejar-vos una mica per si us era útil, i això ha estat un plaer. Gràcies. Perdó, gràcies Ferran. Jo crec que no ens deixes amb un mal gust ni amb una mala opinió de tu, gràcies. Sinó ben al contrari. Com hem dit al principi, obrim un espai perquè pugueu preguntar o plantejar dubtes sobre el que ens ha explicat el Ferran. Gràcies. Hola, gràcies per la conferència. Quan comentaves la legitimitat versus legalitat, se m'acudien però dos conceptes. El primer, vaig ser una taula de juristes que han fet de gent d'aquest món, i deien que el dret a autodeterminació és legal perquè està en l'article 1 dels drets polítics i socials, etc., i que la Constitució ho fa seu a través de l'article 10 i 96, i que per tant el dret a l'autodeterminació forma part de la Constitució espanyola. Bé, això en quant a legalitat. Però en quant a aquest versus, la mateixa, suposo que depèn de la situació, no? Perquè la mateixa gent que ara està sent condemnada a través de la Gürtel, etcètera, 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 que per tant s'estaven saltant la llei coneixent-ho, estaven utilitzant la llei, la defensa de la legalitat, saltant-se-la. O sigui, en un àmbit se salten la llei i per l'altre es fan afèrrims defensors de la legalitat a ultrança. Per tant, més enllà del xoc de legitimitat i legalitat, suposo que també és el teu objectiu, no? I en funció del teu objectiu també pots decantar-te segons t'interessa, no? Mm-hmm. Bé, és que aquí hi ha una qüestió, per exemple, el que si entrem en qüestions de caràcter estrictament legal, no?
Llavors ja sortim de l'esfera de la contraposició axiològica. No? L'audiència nacional és una cosa que contradiu la Constitució, que diu que tota persona ha de tenir un jutge territorial. Diu literalment, no? Llavors, clar, podíem entrar en aquestes coses o podíem entrar en unes altres, però això ja seria una qüestió de caràcter legal. Jo el que estava plantejant és que moltes vegades, sense entrar, diguem-ne, a l'àmbit puntillista, no? de coses que es contradiuen o que són incoherents, a que moltes vegades les persones defensem el mateix, estem defensant el mateix, però no som conscients que ho estem fent. Simplement estem parlant d'un ordre jeràrquic diferent a l'hora de prendre en consideració una cosa o de prendre en consideració una altra. No? Això pot arribar a ser absolutament pertorbador? Jo crec que sí, no? Per exemple, amb coses, però no només en el cas del procés, no? Sinó qualsevol persona pot analitzar sentències judicials, no? Que avui, per exemple, en llegia una de... Bueno, no una sentència, he llegit la notícia abans de dinar, no? D'una, em sembla que era Navarra o Àlava, no, Àlava era, al País Basc, d'una persona que feia una mena d'eximent, de raonament eximent en el cas d'un abús o una cosa així, perquè deia que la persona que ho havia fet era una persona molt bromista. Jo no sé el que ha passat ni tot això, no? Però vista així, no? Dóna la impressió que una persona situa, no? Ubica una actitud, podríem dir, prepolítica o prelegal, com és la ser bromista o ser simpàtica o tal, a la vora d'una qüestió que està estipulada legalment i que, per tant, està subjecta a un altre tipus de criteris. No? Si nosaltres diem, bueno, és que això és igual i tot va al mateix sac i tal, aleshores passa una cosa. Si diem, no, és cert que hem de mirar abans les persones, ara una cosa que està molt de moda, fins i tot publicitàriament, no? Hi ha un anunci que diu hi ha alguns desalmats que miren els currículums i nosaltres mirem la mirada de la gent. Diu, però si, escolti, vostè no va acabar a l'EGB, no? Diu, no, però té una mirada, escolti, que té una mirada tremenda, no? Llavors, clar, depèn d'on posis tu la... En això. Quan parlava de la jerarquització, em referia amb aquesta qüestió, sense entrar, diguem, no, amb el que deies, clar, si entrem en aquesta qüestió ja llavors ens endinsem en qüestions més puntuals, no, de caràcter legal. No? Hola, moltes gràcies per la conferència. Jo em disculpo que he tingut que sortir dues vegades, em sap molt greu per urgències. Jo tinc dues qüestions, una és un dubte i l'altra és una reflexió. El dubte és, jo no sé si confon els prejudicis amb els valors, amb unes coses... Quan has posat l'exemple dels Mossos, de la policia, que dius, sí. Anem a analitzar el per què en el requisit de les oposicions, és veritat, és així, però les vaig mirar fa poc, està prohibit tenir tatuatges o coses a la cara i tal. Anem a reflexionar pel què. Llavors m'ha fet pensar la relació que hi ha entre valors i prejudicis. I no sé si a vegades s'utilitza erròniament o no ho sé. Això m'he quedat amb la idea del prejudici. I segon, un tema que em disculpo, no sé si heu comentat alguna cosa quan he estat fora, quan parlem de valors i lideratges públics, a mi el que em fa pensar, que has fet esment, no? Quins valors haurien de tenir els empleats públics, els funcionaris públics. Clar, nosaltres sembla que hem de ser com un model per a la societat perquè gestionem, no? la cosa pública, però no deixem de ser ciutadans també i també tenim els nostres propis valors. Després, quan tu has dit, una cosa és el valor des del punt de vista quan estàs davant de la finestreta o darrere la finestreta. I això també m'ha fet pensar, imagineu-vos el ciutadà que està agraït perquè tu has fet bé la feina i et porta un obsequi, que això abans era molt comú, i aquest valor perquè et funcionaris d'agraïment. En canvi, quan ets a l'empleat públic o el reps, està mal vist, perquè això ara està prohibit, perquè no? Això ha anat evolucionant i ara podríem estar inclús davant de casos de delictes o de corrupció. Llavors, és veritat que hi ha aquest, en el cas dels empleats públics hi ha aquesta doble perspectiva i tenim molta pressió en el sentit aquest, que hem de ser a vegades com molt pulcres, no? I tenir, no sé, és el tema de l'ètica pública, no? Que no sé si ha sortit, però a mi el títol d'això em fa pensar molt en l'ètica pública.
Ja està, gràcies. Sí, sí, mira. Aquí t'explicaré una anècdota. Jo entre el 2011 i el 2015 vaig estar al Departament de la Presidència i vaig col·laborar bastant intensament, diguem-ne, amb la redacció del Codi de Bones Pràctiques, no? Vaig ser jo, diguem-ne. Doncs bé, en la qüestió dels regals, després això ho van modificar, ho van treure tot, no? Jo feia una distinció, bueno, jo, perdó, es feia una distinció, perquè era la redacció la va acabar fent jo, no? Entre el que eren obsequis, és a dir, estic molt agraït i tal, i aquí té les claus del Ferrari, no? Pues, bueno, això és una cosa, no? I l'altra cosa és que jo et portés un llibre meu, no? O al revés, no? o un ram de flors, o una cosa així, que és difícil que algú es revengui un ram de flors. Però jo no conec cap cas d'algú que s'hagi anat a revendre un ram de flors o un llibre dedicat, diguem-ne, no? Jo feia aquesta distinció, doncs bé, aquesta distinció en la propera redacció que es va fer d'això es va traure i va dir res de res. Bé, i aquí això a mi no em sembla ni bé ni malament perquè ja no sóc qui per opinar, no? Però, clar, això d'alguna manera vulnera una de les fonts del dret, com sabeu, és el costum. I això vulnera una cosa molt antiga que es diu cortesia. Cortesia, repeteixo, no vol dir regalar un Ferrari, sinó que vol dir portar un poemari que vaig escriure, o això del ram de flors. Jo pensava sempre en això, qui s'ha revenut mai un ram de flors? És ridícul, no? Això. Però bé, com que al final aquí, jo crec que aquí hi ha hagut, al final el que hi ha hagut és una confrontació entre el catolicisme i el protestantisme, no? I jo provinc jo soc catòlic, no? I potser és degut a això que no entenc els altres valors, no? Però jo crec que hi ha hagut alguna cosa palestina, no? I en relació al que deies dels prejudicis, no? Bé, els prejudicis en principi és un prejudici. Prejudici vol dir una cosa que abans de que hagi passat jo ja dic una cosa, és a dir, jo dic darrere d'aquesta porta hi ha gent impresentable. Diu, l'ha obert? Diu, no, però bueno, m'ho van explicar un dia i... Això és un prejudici, no? Per tant, a diferència d'un valor, no? Un prejudici no està ni tan sols fonamentat racional. No hi ha racionalment, sinó raonablement. És a dir, a mi m'han dit això, m'han dit que els X són no sé què, jo m'ho he cregut tontament i per tant ho vaig repetint, no? En el cas de determinats valors, la mera pràctica d'aquests valors, el sol fet de posar-los a la pràctica, fa que hi haguem de pensar, hi haguem de reflexionar. I, per tant, no poden ser tan acrítics com aquests prejudicis que tenim, no? Per tant, en tots els sentits són dues coses diferents, no? I es poden arribar just a posar en una facilitat dramàtica, eh? Però són dues coses, diguem-ne, tècnicament diferents, no? Molt bé, gràcies per la xerrada i a mi m'agradaria discrepar amb un tema. M'agrada això. Sí, i fer una altra pregunta. La discrepància ve per la broma que ens ha vingut a dir que som sector públic i que la transmissió, el 60% o el 59% dels valors es produeix per la família. Sí. Jo discrepo amb això, malgrat l'estudi, perquè penso... indirectament, o sigui, penso que sí, és per la família, però hem de pensar que molts de nosaltres tenim família i som molta gent a la funció pública i al sector públic, més de 250.000 treballadors i treballadores, amb la qual vol dir que estem emetent dins de la família uns valors, valors que després s'emeten dins de la societat. I bueno, aquesta era la meva discrepància. En quant a la pregunta, m'agradaria saber la diferència entre valor i principi. Molt bé. No, el que diu al començament és... A veure, potser no ho he expressat bé, no? El que explica i el que ha estudiat molts cops, a més, en diverses
en diverses etapes, vull dir, a finals dels 80, als 90, etcètera, el Javier Elzo, era la forma, i això jo he participat en l'enquesta europea de valors, i per tant, encara que sigui una cosa molt evanescent i molt abstracta, és una cosa bastant concreta. No? El que vol dir lo de la família és que pesa més el que tu veus al menjador de casa teva que el que veus a l'ordinador de casa teva. Simplement vol dir això. Per a bé i per a mal, perquè tu a casa teva pots veure una bassa d'oli o pots veure coses molt lletges, no? I el mateix pot passar en un ordinador. Simplement vol dir això, no? I pel que fa a la diferència entre valors i principis, encara se n'hauria d'afegir un altre, que és valors, principis i axiomes, no? Això, epistemològicament, diguem-ne, estem parlant de coses diferents. En el cas dels valors, estem parlant de la manera més laxa, de la manera més elàstica d'entendre determinats principis, i en el cas dels axiomes, de la manera més rígida. Per exemple, els axiomes matemàtics són una cosa que no es pot ni tan sols impugnar. És a dir, tu, si tu vols calcular l'àrea, és a dir, vols fer alguna cosa en geometria, tu tens la geometria d'Euclides, i el cinquè postulat, que és un axioma, no?, d'Euclides, diu que dues línies paral·leles no s'ajunten. Llavors tu dius, oh, i com ho sabem? Escolti, prou, s'ha acabat, no hi ha res a discutir. És a dir, l'axioma seria el més rígid. Al principi es podia utilitzar en contextos com des de la ciència, la filosofia, la moral, etc., però d'una manera no tan rígida, i quan parlem de valors parlem d'una cosa que la podem interpretar molt més, això, amb molta més laxitud. No? Per tant, estem parlant gairebé del mateix, és a dir, d'una cosa que guia la nostra conducta o la nostra acció. Estem parlant del mateix, però no estem parlant del mateix perquè, en el cas, per exemple, d'un axioma jurídic, estem parlant d'una cosa que no es toca, que això no es pot tocar. Per exemple, els axiomes del dret romà, doncs nosaltres no podem anar dient indubio no pro reo. No? Escolti, no, això no ho pot tocar així, vostè, això no és el codi de la circulació, vull dir, indubio pro reo i s'ha acabat l'assumpte, no? D'acord? És a dir, per tant, és una diferència més aviat epistemològica, no? De dir, això ho entenem d'una manera, això d'una altra i això d'una altra, però estem parlant gairebé del mateix. Jo, la meva pregunta va una mica relacionada amb la intervenció que hi havia ara, amb la reflexió que feia de que principalment els valors els transmet la família. Jo em preguntava, hi ha estudis sobre com es transmeten els valors dintre les organitzacions? Perquè si pensem des del punt de vista de la família i les persones, a vegades les organitzacions acabem sent com famílies amb persones properes en què l'exemplaritat, que feia també referència, pot ser una manera de transmissió de valors. I una mica això, no sé si hi ha estudis específics amb això. Sí. Hi ha estudis específics, i a més molt d'aquí de casa nostra. Jo recordo una persona que ara mateix, si no recordo malament, està treballant a l'administració pública, que es diu Esther Boquera, que va ser quan encara tenia cabell, becària meva i tal, i la tesina crec que la va fer sobre com els rumors podien ser aprofitats positivament en el si de les organitzacions. És a dir, s'han fet estudis tan hiperconcrets, no?, sobre com un rumor pot ser canalitzat positivament en el si d'una organització per fer o deixar de fer una determinada cosa. En la qüestió concreta de la transmissió de valors en el si de les organitzacions, això és una cosa més infreqüent, perquè en principi quan una persona, diguem-ne, entra a treballar a la Coca-Cola, no canvia de valors, a no ser que sigui una mena, sigui més papista que el papa, diguem-ne, no? És a dir, no es considera que hi hagi una transmissió que modifiqui una jerarquia de valors,
sinó que el que hi pot haver són accents dins d'aquests valors. I, per tant, quan els estudis que hi ha sobre transmissió de valors, tenen o bé una perspectiva generacional, o bé altra, una perspectiva de caràcter territorial, de caràcter tal, però en el si d'una organització concreta, home, això és una mica raro perquè tampoc no hi ha canvis de... És a dir, poden haver canvis d'actituds, no? I una actitud doncs és una cosa diferent d'un valor, o poden haver canvis d'idees, però clar, en el sentit de valors, diguem-ne, és estrany, no?, que això es produeixi, que hi hagi un canvi axiològic, a no ser que es tracti pràcticament d'una secta, no? Vull dir, en una empresa la gent no canvia d'indumentària o canvia de tal, però no canvia la seva jerarquia de valors, no? En general, no? Alguna pregunta més? Sí. Hola, bona tarda. Gràcies per la xerrada, també. I la meva qüestió seria, la meva pregunta va encaminada una mica amb això que ha deixat anar que havia participat en una enquesta europea. Sí. Si era una enquesta europea relacionada amb els valors en les administracions públiques o a nivell particular, perquè entenc que estic molt d'acord, pràcticament d'acord amb tot el que ha dit dels valors de la família, personals i tal, però entenc que quan és una administració pública, el fet de que gestionis d'una banda diners públics i de l'altra que té una influència directa a les decisions que es prenen sobre la vida de la resta de les persones, perquè al final a casa nostra podem influir una mica, però al final influïm en un entorn relativament petit, però en una administració pública l'acció que fem influeix en moltíssima gent, les decisions que es poden prendre i tot, no? Entenc que això li dona un potencial molt més gran que a nivell familiar. I entenc que amb la situació política dels últims anys, no?, que potser es posen en valor altres coses o apareixen altres coses que fins ara no es coneixien, no?, pues com la honestedat, les corrupcions, que n'hi ha hagut sempre, però potser ara són més conegudes o es batallen més, hi ha més activisme en contra d'això, no sé, deu haver molts factors que influeixen. El tema és si, perdó, que m'estic enrotllant molt, el tema és si el fet que hi hagi una administració pública que gestiona diners públics i que té aquesta capacitat d'influència tan gran, ja no ens obliga a tindre aquests valors, diguéssim, sistematitzats i harmonitzats amb el d'altres països, perquè si no són molt, molt incoherents. Sí. Mira, això, sí, el tema de l'enquesta europea de valors és una cosa que es fa aproximadament cada 10 anys i aquesta serà la quarta vegada que es farà, no? Aleshores, és un estudi absolutament, diguem-ne, angoixantment complet, és a dir, són, recordo, 1.425 PDFs de dades estadístiques sense processar. Per tant, aquí un servidor va, no sabeu la de coeficients de correlació de Pearson que es va haver de menjar. És a dir, és una cosa que té una fiabilitat molt gran, que val un ull de la cara, perquè, per exemple, la que es va fer a Catalunya, el que ho coordinava el Javier Elzo, va dir: vull saber què pensa una senyora que només parla urdú al Raval i que no... Perquè hi ha, aquí a la vora hi ha 30.000 persones que són paquistanesos, no?, i que no surt de casa seva, no? Això va significar que diguem, buscar una enquestadora que fos una dona, perquè si no el marit no l'hagués deixat entrar a casa, una dona musulmana que sapigués urdú i sapigués alguna altra llengua en la que ens poguéssim entendre i que estigués 2 hores i mitja parlant amb ella, no? Són coses, és a dir, no és una enquesta de telèfon i tal, són enquestes presencials, llargues, profundes, amb respostes obertes, no allò de sí, no, depende, sinó una cosa molt més complicada. Doncs bé, en relació a l'administració pública, en general, és a dir, quan es parla de l'administració pública, no hi havia cap ítem relacionat amb això, però sí que hi havia confiança en diferents institucions. Llavors, per exemple, dins de l'administració pública apareixia en aquell moment, estem parlant que això es va fer el 2009 i es va publicar el 2010. En aquell moment hi havia una confiança molt alta amb tot el món relacionat amb la medicina pública,
i una baixa confiança en temes, per exemple, sortien els militars, coses així. I parlo del sector públic, no? I per tant no hi havia cap ítem en el qual es parlés de tot plegat. En aquest moment ja començava el 2009, penseu que és el moment en el que ja s'ha vist les grapes aquestes de la crisi, però encara no s'ha vist la cara del llop, diguem-ne, no? Ni retallades ni res. Aleshores, encara hi ha un nivell de confiança considerable en tot això i apareixen problemes que ara els diguessis ara i la gent diria, a mi què m'explica d'això, no? Per exemple, una preocupació en aquell moment és la reproducció assistida. I ara tu li dius a algú que està a la cua de l'atur de la reproducció assistida i escolta, deixa'm en pau, amiga, a mi això no m'importa gens, no? És a dir, aquestes fluctuacions de valors, no, són molt interessants i després hi han, en general, aquest tipus d'estudis el que et mostren és que hi han coses que belluguen molt, no, i altres que no belluguen tant. Per exemple, en totes les enquestes europees de valors que s'han fet, fan a tots els països, i en el cas de Catalunya es fa a part d'Espanya, es fa l'espanyola i es fa la catalana, als 90, a començaments dels anys 90, l'autopercepció ideològica estava lligada al nivell d'ingressos, clarament. És a dir, les persones que guanyaven poc deien que eren d'esquerres i les persones que guanyaven més deien que eren o de centre o de dretes. A data de 2009 això ja havia canviat radicalment i hi havia persones amb uns ingressos molt baixos que es declaraven de dretes, persones, per exemple, una cosa que cridava molt l'atenció, molt, era que el perfil socioeconòmic en aquell moment, 2009, més semblant a Catalunya era el dels votants d'Iniciativa i els de Convergència. Eren pràcticament el mateix barri, els mateixos ingressos, el mateix treball, etc. No? Per tant, aquí tot això. Doncs bé, què no s'havia mogut, què no ha canviat mai des del 1848 quan Marx publica el Manifest Comunista? Que religió i dreta van associats i anticlericalisme i esquerra van associats. Això és l'única cosa que no s'ha mogut. No expressat en aquesta terminologia que acabo de dir, però sí en aquesta nebulosa, diguem-ne. No? Això és significatiu. No? És a dir, hi ha coses que es mouen i hi ha coses que no es mouen, i el cas de l'administració pública va variant molt en funció de qui estem parlant. Si estem parlant dels metges, si estem parlant del, jo què sé, del bomber o de qui sigui. No hi havia un criteri uniforme, no? per tot plegat. Si no hi ha més preguntes, la Montse, que és directora del postgrau, farà la cloenda. Gràcies. Hola, molt bona tarda. Lamento haver arribat tard, no he pogut presentar-me. Jo soc Montse Vilalta, que soc la directora de l'Escola Superior de Ciències Socials i de l'empresa de Tecnocampus de Mataró i vam acordar de fer aquest curs de postgrau conjuntament amb l'Escola d'Administració Pública, que ens han convidat, i per tant molt contenta de ser aquí. A mi m'ha agradat moltíssim, doctor Sey. Jo penso que quan pensem en el que és, ara que es diu tant en els graus, les classes magistrals, les classes... aquesta ha sigut una classe, una lliçó magistral. Per què? Perquè ha estat impartida per un mestre, i punt. Jo diria que amb això es distingeix el que és realment una lliçó o una classe magistral. No? Dóna tant de sí que a mi m'han quedat moltes ganes no de formular preguntes. Ara no intervindríeu en debat, o sigui, més en plan tertulià, d'opinar. És una llàstima que aquest format de pregunta i resposta, que marca també una barrera. No? Jo penso que en una altra ocasió tenir una trobada d'aquestes, però que a més puguem expressar. A mi han vingut moltes coses al cap també mentre estava parlant, i jo també he tingut avi i l'avi i la iaia, que també m'influïa molt. I estava pensant, en tota aquesta època de missió, visió, missió i valors de les empreses, que això també, per tant, les empreses sí que també, durant haver una època en què moltes les grans empreses sí que tenen definits els seus valors, els seus codis ètics també, suposo que l'administració pública també. Jo, molt agraïda, ha estat un honor que ens hagi volgut fer aquesta primera lliçó d'aquest postgrau.
que ojalà continuï amb aquest nivell i amb aquesta acceptació, i jo n'estic segura que sí. Benvinguts els que esteu aquí, hi ha més gent que no, del postgrau, però la gran majoria sí que esteu a punt de començar aquest curs de postgrau. El primer, agraïu-vos moltíssim la confiança que ens feu per haver-vos-hi apuntat. Ens sentim molt orgullosos i alhora també molt responsables amb un gran pes que ens poseu a sobre de que realment satisfem les vostres expectatives. I jo crec que el curs, molts ja us reconec del dia que vam fer la presentació, que estava també aquí, el curs aquest s'ha fet amb molta... Jo diria que l'hem treballat molt, i permeteu-me que ho destaqui, perquè jo estic força basada a fer programes i graus i màsters i programes de... tota la construcció d'aquest programa, que ha estat llarga, però ha estat molt enriquidora, jo crec que entre totes n'hem après molt i ens ho hem passat bé, i com podíem fer, discutint tant en quin ordre han de ser les intervencions, les lliçons, els mòduls, les assignatures, com s'han d'impartir, què volíem posar èmfasi. Ha sigut un treball molt, molt interessant. Jo espero que això es vegi reflectit en que vosaltres realment complim les expectatives que teniu. És un curs en el que hi ha molt visió d'administració pública, hi ha molta visió de que s'han de donar valors, que les persones que treballen a l'administració pública tenen una responsabilitat implícita de servei, que això s'ha de veure reflectit en els continguts del curs, però també hi hem volgut donar, potser aquesta és la part que m'ha correspost més com a directora d'una escola d'empresa, també aquesta visió molt pràctica, molt de gestió, també valors empresarials, modernitat, és a dir, paraules com innovació, potser excessivament maltractada o mal interpretada, però sí que intentant introduir innovació tant en el que són les metodologies docents com amb els continguts. Innovació, innovació social, evidentment, tècniques de lideratge, màrqueting, com ens comuniquem, com hem d'arribar al ciutadà, com escoltar el ciutadà, com fer-lo participar. No només nosaltres estem al servei de, sinó que la nostra obligació també és molt, molt, molt escoltar. I per tant, jo penso que el curs està molt bé, compleix aquests objectius que ens havíem marcat, que jo espero que els espigueu trobar i que ens n'hàgim sortit amb això. I jo només em cal dir ja que el disfruteu, que el gaudiu, que us ho passeu bé, per sobre de tot no hi ha res pitjor que estudiar una cosa on un s'avorreixi com un ostre. Per tant, sobretot això, que us ho passeu bé, que en traieu molt, molt profit. I aquí parlo en nom de l'altra codirectora, de l'Eulàlia. Hi ha, evidentment, les persones que coordinen, que estaran escoltaran qualsevol qüestió que vulgueu plantejar, de necessitats, etc. Però les dues directores ens posem a la vostra disposició. Qualsevol problema, qualsevol suggeriment, qualsevol queixa, propostes de millora, sí que haureu de respondre enquestes al final, però no perdeu l'oportunitat mai de fer-nos-ho saber. Per què? Perquè és això, perquè també hi hem posat molta il·lusió i per tant també volem saber si les coses van bé, no? Com està anant, si s'han de canviar coses, si s'han de... És la primera edició, les primeres edicions a vegades passen, no? De dir, home, potser aquests continguts s'han solapat una mica, potser aquest contingut hauria d'anar d'abans d'aquest. Nosaltres ho hem pensat tot, vull dir, ens pensem que està bé, però sempre en aquestes coses. S'agraeix moltíssim que l'estudiant, a més sigui ràpid de dir-ho, que no s'esperi quan ha acabat un mòdul i després amb aquestes enquestes que ara estem obligats tots a contestar, no? Doncs sí, està bé, tal, tal. Les coses s'han de comunicar en el moment en què s'observen, i quan passen, és quan realment llavors també entre tots podem treballar i prendre mesures de millora si es cauen. Jo, res més, benvingut, suposo que ens anirem veient, hi haurà altres activitats, altres coses, no sé si tots els ponents estan a l'alçada del doctor Sáenz, però jo espero que sí, perquè és un mestre, jo l'he trobat com, no sé, com un mestre dels d'abans, no?
dels d'abans, sí, de quan anàvem a escola, que ens la paraula valors es veia molt, és que es deia molt la paraula, els valors, no? Ara aquesta paraula, fins i tot, això de tenir valors ja no és un valor, oi? No, bueno... Depèn de quins. No, però ara estava pensant en una petita reflexió, els que esteu a l'administració pública i veus ara aquests dies de gent de la família real entrant a la presó. Ara estava comptant, venia amb el cotxe, quants ministres d'aquestes últimes legislatures hauran d'entrar a la presó o han entrat a la presó o presidents d'això. Clar, aquesta gent hi havia, suposo, treballadors públics que estaven al seu voltant. Jo he d'imaginar que alguns ho també ha passat molt malament amb tot això, m'imagino. D'altres suposo que també deuen haver tingut, no sé, suposo que hi haurà d'haver de tot, no? Però en qualsevol cas, que la gent que és funcionària, que està en el dia a dia, que està a peu del canó, que no ha de dependre de qui li ve a sobre i tot això, tingui uns valors i una fermesa i unes actituds positives, per mi és la millor garantia de que el país es pot sostenir. Per tant, gràcies per la feina que feu. Jo no sóc funcionària, però confio molt en l'administració i penso que se sosté gràcies no només al vostre saber fer, sinó també als vostres valors. Per tant, escolta'm, endavant, passeu-vos-ho bé, estudieu molt, heu de provar, hi ha avaluacions, i insisteixo, a la vostra disposició sempre que necessiteu. Ja està. Gràcies i fins divendres, els que seguiu amb el postgrau. Moltes gràcies. Gràcies, Ferran.